Darrere d'aquesta porta s'amaga un taller musical molt poc convencional, dur per nom Destrallaràs, o el que és el mateix, destrucció i reconversió de joguines en instruments per fer música, des d'un robot a una guitarra de plàstic. Aquí, després de passar per les mans dels participants, els objectes es connecten a un amplificador i, com si fos màgia, apareix la música. I és divertidíssim. Jo us recomano que, no sé, vos fiqueu a internet si no podeu venir i jugueu com jo. Veus? Què va fer ahí? Este mola, Sembla un experiment, però la veritat és que alguns grups de música ja utilitzen joguines a les seves cançons. Pot tenir en Trent Reznor de Nine Inch Nails, que té un parell de joguines d'aquestes que empren directe, o te pot trobar a gent per aquí fent música experimental o música convencional. Després de moltes hores de preparatius, avui s'uniran tots aquests estrambòtics instruments en un concert que tancarà el curs. Serà a les 9 del vespre a la llibreria Literanta de Palma.